La nit de l'1 al 2 de febrer de 1208, Maria de Montpeller i Pere el Catòlic, rei d'Aragó, tingueren un fill. Nasqué en el Palau de Tornamira, en una placeta del centre de Montpeller. A la Mare de Déu i als sants els encomanà Maria l'elecció del nom del seu xiquet. La mare feu 12 ciris iguals i va posar a cada ciri el nom d'un apòstol i els va encendre tots alhora, amb la promesa que li posaria al seu fill el nom del ciri que més durara. I durà més el de Sant Jaume, 3 dies més que els altres, i Jaume li posaren al fill que havien tingut. En aquests moments, a principi del segle XIII, l'imperi almohade s'estenia per bona part del Mediterrani i per la meitat sud de la península Ibèrica. La política del pare de Jaume, Pere d'Aragó, estava orientada contra l'Àndalus i en aquests moments Aragó era una formació social i política feudal. Jaume va viure els primers anys de vida en este palau de Montpeller, avui reconvertit en una botiga d'última moda. I va viure des de ben menut envoltat d'intrigues i atemptats contra la seva persona. Els primers anys van ser uns anys dolorosos, van ser uns anys en els quals els seus pares, tant Pere com Maria, es desentenen de l'educació d'ell. Era com un fill poc desitjat. I aleshores Jaume va conèixer la duresa de la solitud, va conèixer des de ben prompte el saber que no es podia fiar-se'n pràcticament de ningú, i a més això, amb una rapidesa, va haver d'accedir a llocs de responsabilitat. Víctima de les polítiques d'expansió territorial, l'infant Jaume va ser apartat de sa mare i criat a Carcassona, sota la guàrdia de Simó de Montfort, l'home que estava destruint l'obra d'expansió catalana per les terres d'Occitània. Expansió que quedaria totalment tallada amb la mort de Pere el Catòlic, el 1213, a la batalla de Muret. Ja en 1213 el pobre ja va caure en mans d'aquell de Simó de Montfort, que era una mala fitxa, i sort del papa que el va traure d'allí. Després, en el castell de Montsó, els templers el van educar d'una manera templera i guerrera, com és normal. Als 5 anys, en Jaume I s'havia quedat orfe. Seguint els desitjos de sa mare, el xiquet, convertit ja en rei d'Aragó, comte de Barcelona i senyor sobirà de Montpeller, fou traslladat al castell de Montsó, a la província d'Osca. El comte Sanç assumia la regència i a Montsó els cavallers de l'Orde del Temple s'encarregaren de l'educació de Jaume. Mentrestant, el seu regne era ferit per la pobresa, arrasat per les faccions rivals i ocupat per les intrigues que se centraven en la seva persona. En esta fortalesa de pedra, Jaume I va prendre les primeres lliçons de la seva vida. Els templers, religiosos i guerrers, que no coneixien el principi de no mataràs quan de sarraïns es tractava, li donaren una educació guerrera, li ensenyaren uns valors que configurarien el seu caràcter. Cal tindre en compte que està educat fèrriament amb els templers allà al castell de Montsó, i aquesta educació també se li notarà en el seu comportament cavaller, en el seu comportament guerrer, a voltes en la crueltat, a voltes en la benevolència en els futurs anys. Per eixe temps, la reconquesta avançava, després que uns anys abans, en la batalla de les Navas de Tolosa del 1212, s'haguera portat a terme una aliança entre Castella, Aragó i Navarra per lluitar contra els almohades. 9 anys tenia Jaume I quan va eixir de Montsó. Amb 9 anys s'enfrontava a una realitat de rivalitats, rancors i guerres. Havia eixit al món exterior i el jove Jaume era el centre de la cobdícia dels senyors feudals i els nobles aragonesos i catalans. De Jaume I destaca la seva precocitat en la política i en l'amor. Es casà 3 vegades, la primera als 13 anys. No es podia fiar de ningú, que ni tan sols podia fiar dels seus oncles. El seu oncle Nuno Sanç i el seu oncle avi, que tenien desig, també cobejaven la corona, i aleshores els més addictes, per dir-ho d'alguna manera, al rei, el pressionen per a que es casi i que molt prompte tinga descendència, i es casa el seu primer matrimoni amb
Elionor de Castella. I a partir d'aleshores, les seues peripècies, els seus amors, van ser múltiples, diversos i moltes vegades passionals. M'imagine a un rei fortament passional. No sabem exactament com era el rei en Jaume, però sí com es pinta ell mateix. El seu retrat més autèntic està en el llibre dels fets, la crònica de la seva vida, que ell mateix va fer escriure o va dictar i que avui es conserva a la biblioteca de la Universitat de Barcelona. Hi ha algú que trau la conclusió de que el rei Jaume I era vanidós. Jo no dic que no fora, tots som vanidosos, però realment el llibre dels fets és un llibre que és històric, és molt històric, però és un llibre, en definitiva, de propaganda política. El rei se feia la seva propaganda en aquell llibre. Les coses que no li convenien no les dia, i a les que li convenia donar-los una explicació un poc, diguem, política, doncs també la donava. Però el llibre és bàsicament històric. Avui sabem, gràcies a este llibre, de la fisonomia atractiva del rei, del seu aspecte impressionant. Sabem d'un home excepcionalment alt, pèl roig, ben paregut, fort i atlètic, generós i agradable. Un home que es dedicarà en cor i ànima a guerrejar contra els sarraïns. Però també hi ha un altre rei en Jaume adúlter incansable, un home venjatiu i a vegades cruel. El llibre dels fets és l'obra d'un cavaller seglar religiosament ingenu. En esta crònica explica Jaume I tots els seus desitjos d'expansió i conquesta, unes conquestes que feia a major glòria de Déu. Una d'aquestes conquestes havia de ser la de Mallorca, una illa en mans dels sarraïns que els comerciants barcelonins anhelaven. El 1228, en un banquet a la casa de Tarragona del barceloní Pere Martell, que reprodueix esta miniatura, es decideix la conquesta de Mallorca. El projecte il·lusiona a tothom i 145 naus van eixir dels ports de Salou i Tarragona. La mar no va ser en tot moment aliada de la travessia, però per fi les vespres de Nadal del 1229 les tropes de Jaume I demostraren la seva superioritat i els sarraïns de Mallorca es van veure obligats a capitular. En aquest moment, l'única possibilitat d'expansió que li quedava al rei en Jaume era conquerir les terres del sud, les terres de València. Per un costat és cert que després de la batalla de Muret, quan son pare mor en lluita contra els croats francesos, el camí cap a Occitània, cap a les terres del sud de França actual, queda barrat i per tant només té dos eixides, o Mallorca, que hi ha la coberta, o després baixar cap a baix. Però al mateix temps també en ell és una obsessió personal, perquè de molt jove ha intentat conquerir Peníscola, allò abans de la conquesta de Mallorca. Allò ha fracassat i evidentment el rei té una espina clavada que s'intenta traure damunt amb èxit, diguem-ne, després ja en la conquesta real valenciana. Un fred dia de febrer del 1232 es trobava el rei al Palau d'Alcanyís amb Buc de Fort Calquer, mestre dels hospitalers, i Balasc d'Alagó, noble aragonès. Per a Balasc, que ja s'havia fet amb la plaça forta de Morella, València era la millor terra i la més bonica del món. Jaume, content i engrandit per la conquesta de Mallorca, va ordenar que començaren els preparatius de l'expedició. A més, la conquesta de València era una ambició tant dels aragonesos, que volien una eixida al mar, com dels catalans, que veien així la natural prolongació geogràfica del seu territori. Destaquem 3 etapes en esta conquesta. La primera és la compresa entre 1229 i 1235 i correspon a l'ocupació de tota la zona nord, començant per Borriana i tot seguit el Baix Maestrat i la Plana Alta. Aquestes conquestes deixarien lliure el camí cap a la capital. Seria esta la segona etapa, la conquesta de la capital, de la seva horta i de la part central del reialme. Aniria de l'any 1236 al 38. La tercera i última etapa, de 1239 a 1245, acabarà amb la incorporació de la vall del Xúquer i Dénia fins a arribar a Biar. Si Jaume I és conegut més enllà del seu estricte territori, és a dir, la corona d'Aragó, és precisament per la conquesta de València. Amb la conquesta de València, una de les ciutats més importants de l'Àndalus, Jaume I arriba a ser, com dir, el campió o un dels campions de la cristianitat. És conegut per tota l'Europa occidental.
Els preparatius finals de la conquesta de València començaren amb la reunió d'unes Corts Generals a l'església de Santa Maria de Montsó, el 1236. Després de la conquesta de Borriana, el camí cap al sud quedava obert. Sense obstacles arribaren les tropes al Puig de Santa Maria. Jaume I s'havia acabat de casar amb na Violant d'Hongria i també ella l'estimularia en esta conquesta. Entorn a la batalla del Puig hi ha moltes llegendes. Al monestir es conserven uns frescos que representen com 7 estrelles, indicaren a Jaume I el lloc on estava soterrada una imatge de la Verge. Esta Mare de Déu l'ajudaria en la victòria contra els sarraïns, igual com també l'ajudaria, segons la llegenda, l'aparició de Sant Jordi. En aquestes terres de l'Horto també es conta la història, que en quedar-se sense aigua les tropes cristianes, el rei donà un puntelló a esta muntanyeta i brollà l'aigua. Les tropes vegueren i recuperaren forces per lluitar contra els sarraïns. A esta muntanyeta se l'anomena la muntanyeta de la Patà. Siga veritat o siga invenció popular, el fet és que el conqueridor aconseguí establir el campament al Grau l'abril del 1238. Estos frescos del castell d'Alcanyís representen escenes de la conquesta de València. L'exèrcit del rei en Jaume el componien 140 cavallers de llinatge, uns 150 almogàvers i uns 1.000 infants. A poc van anar arribant nous combatents i el campament va prendre unes característiques respectables. A partir d'ahir, després del setge de València, que jo no sé com se ho devia fer per arribar a assetjar una ciutat que, tot i que era un corral de vaques, perquè era un corral de vaques, València en aquell temps era xocoteta, però que costava militarment de muntar un setge en tota regla. I ell se va valdre d'uns i d'altres i ho va aconseguir, i al final València es va rendir el dia aquell, 28 de setembre de 1938. Descavalcam del cavall. Endreçam-nos vers Orient. Eploram dels nostres ulls. Besam la terra per la gran mercè que Deus nos havia feita. Plorà Jaume I en vora içada la senyera de les 4 barres a la torre d'Alibufat, el penó de la conquesta que avui es conserva a l'Ajuntament de València. València la Gran havia caigut, i ara el rei en Jaume, amb 30 anys, ja es podia anomenar sobirà des del riu Roine fins a València. El 9 d'octubre de 1238, avui fa 756 anys, va prendre possessió oficialment de la ciutat. Realment, el 9 d'octubre el que va fer el rei és entrar la Cancelleria Real dins de la ciutat i fer beneir per l'arquebisbe de Tarragona la catedral. Per damunt dels escuts llampants ressonava el murmuri de la massa i les trompetes de la victòria. Quan la multitud que acompanyava el rei i la reina arribà a les muralles de la ciutat, es va alçar el cant del Te Deum en l'aire del matí. Conquistada la capital, Jaume I prosseguí l'avanç per terres valencianes. Ben prompte va passar el riu Xúquer, caigueren els castells de Bairén i Cullera. Era una terra de xicotets ports plens d'activitat, de terres agrícoles, de camins transitats i d'orgulloses ciutats emmurallades. L'any 1244 conquistà Xàtiva. Fou també eixe any el del Tractat d'Almirra, tractat pel qual quedaven establides les fronteres entre el regne de València i Castella, i que firmaren el rei en Jaume i el seu gendre, l'infant Alfons, el futur rei Alfons el Savi. L'etapa final de la croada valenciana de Jaume I acaba a Biar. Era l'any 1245.
El gran encert de Jaume I va ser no expulsar els moros de les terres valencianes conquistades. Econòmicament, això hauria sigut un desastre. El rei en Jaume va mantindre tractats i pactes amb els sarraïns, però també hi hagué sublevacions, com la d'Alzarrac, entre els anys 1248 i 1258. És este moro el protagonista indiscutible de la majoria de les festes de moros i cristians que avui en dia se celebren en els pobles valencians. Durant molt de temps els moros continuaren sent majoria numèrica, encara que no cultural. Començava la repoblació. Bàsicament la gent que va vindre va ser gent de Catalunya i gent d'Aragó. Evidentment no va vindre el millor de cada casa, ni d'un lloc ni de l'altre tampoc. I això va fer que així dominara la població catalana, que és la que està més cap a la costa, que és la valencianoparlant actual. I la població aragonesa se va centrar més en les comarques més interiors del Regne de València, que són també les castellanoparlants actuals. Parlaria d'un abans i un després. És a dir, abans aquí vivia una altra gent, una gent distinta, el que anomenem els musulmans, gent que descendia de la població d'època ibèrica, d'època romana, havia canviat de religió i tal, però que nosaltres som fills de la conquesta, és a dir, descendem de gent que va baixar de les muntanyes del Pirineu, fora del Pirineu català, fora del Pirineu aragonès, fora d'Occitània, és a dir, gent que va vindre i que va portar juntament amb Jaume I una cultura nova, una manera d'entendre la vida, una manera, una llengua, una religió, i que per tant jo crec que sí que el moment de la conquesta marca l'autèntic origen dels valencians com a poble. I òbviament, a hores d'ara, un 9 d'octubre, Jaume I té aquesta actualitat. L'actualitat, en definitiva, del valencià davant el seu passat, de preguntar-se contínuament els problemes bàsics que afecten el seu passat i es troba en un dels principis, que és la conquesta i la repoblació valenciana per part del rei. La majoria dels aragonesos que havien pres part en la conquesta ho havien fet pensant que les noves terres serien únicament un apèndix del regne d'Aragó. Però Jaume I decideix constituir el territori com a regne independent i inicia una reforma legal, econòmica, eclesiàstica, militar, política, social i institucional, i dicta els furs, la constitució del nou regne, un sistema de dret que no era ni l'aragonès ni el català. Era l'any 1261. Continua sent admirable el que començara la conquesta de València com una simple prolongació d'Aragó i que, arribat el moment de no aclarir-se en mantindre la ciutat de València, promulga els furs de València i, en definitiva, estableix el regne de València tal com ha sigut en els temps posteriors i, en definitiva, en poques addicions, tal com és actualment el País Valencià. És a dir, que, en definitiva, és aquesta adaptabilitat del rei Jaume I a les circumstàncies la que jo considero que és la qualitat més destacada d'aquell rei. Amb el regne de València ja conquistat, calia establir un poble cristià, i això es va convertir en una de les obsessions del bon rei Jaume, o Jaume l'Afortunat. Totes les seues accions estaven inspirades per Déu, i Jaume I no oblidava fer donacions a l'Església Valenciana per a la construcció de noves parròquies. La joia de totes les parròquies era per al rei l'església de Sant Vicent de la Roqueta, de València. Per al rei, Sant Vicent Màrtir havia fet per la conquesta del regne tant o més que qualsevol companyia de cavallers. A la meitat de la dècada del 1260, en l'apogeu de la seva carrera, el rei en Jaume va emprendre l'última de les seues conquestes, una croada papal cap a la rebel Múrcia, en benefici d'Alfons el Savi. La campanya va ser ràpida. A principi del 1266 posava setge a Múrcia. Pacificada la regió i garantit el domini cristià amb l'establiment de pobladors catalans i aragonesos, el monarca va entregar, tal com havia promès, el regne de Múrcia a Castella. En temps de Jaume II, el 1296, Alacant, Elx i Oriola i tota la seva regió foren annexionades al regne de València. Vegem fins on arribaven els dominis de Jaume I cap al final de la seva vida. En 63 anys havia incrementat i molt allò que son pare li havia deixat.
Abans de morir, repartí els dominis entre els seus fills Pere i Jaume. A Pere li donà en testament Aragó, València i Catalunya, i les Balears, Montpeller, el Rosselló i la Cerdanya foren per a Jaume. Jaume I havia expressat el seu desig de ser enterrat a Poblet, al monestir cistercenc que ell mateix havia ajudat a construir, amb l'aportació de 200 morabatins per al claustre. Abans de morir va prendre l'hàbit de frare de l'orde del Cister. Per això a Poblet, en el seu sepulcre de marbre, està representat per un costat com a frare i per l'altre com a rei. I al monestir de Poblet, al segle XV, i tal com està escrit en este breviari, els monjos celebren l'aniversari del dia en què Jaume I prengué l'hàbit i el dia en què va morir. En el primer aniversari diu Dominus Rex Jacobus accepit habitum. El senyor rei en Jaume va rebre l'hàbit. I l'altre diu Anniversarium Domini Regis Jacobi Aragonum. Aniversari de la mort del senyor rei Jaume, rei en Jaume d'Aragó. Jaume I no aconseguia arribar amb vida a Poblet. La mort s'apoderà d'ell entre Alzira i Algemesí, en el lloc on avui s'alça esta creu, el 27 de juliol de 1276. Segons el cronista Montaner, els crits i els plors d'angúnia se sentiren en la ciutat per espai de 4 dies. 2 anys després fou traslladada a Poblet. L'heroi a qui el papa Climent IV, l'any 1265, anomenà rei vigorós, paladí de Crist, batallador esplèndid i victoriós per a la fe cristiana, entrava ara en la llegenda.